13 Trofeu de Madalena Pilota Valenciana. Teniu una cita el proper dilluns 13 de març, al trinquet municipal de Castelló. Tindrem dues partides. En la primera farem un homenatge a Fèlix, pilotari que ha penjat els guants aquest any i jugarà de parella amb el nostre pilotari de la Plana, Diego Donda. Enfront tindran a Mario de Ribarroja i Salva de Massamagrell. Esperem que es donen, com sempre, un molt bon espectacle. Estic, primer que tot, molt agraït a Castelló per donar-me l'oportunitat de jugar el Trofeu Madalena, que és el trofeu més important que es fa en Castelló, i també estic molt orgullós de poder compartir cartell amb Fèlix. Fèlix, en tot el que ha sigut per a mi, és com un referent a la posició de mitger, i esperem que la partida siga de l'agrada de tots i que disfruteu molt. Sí, en nom de la Fundació per la Pilota Valenciana, manifestar la meva satisfacció perquè torna la Lliga CaixaBank al trinquet de Castelló en les festes més importants que tenim, que són les de la Madalena. En esta ocasió jugarà per part de l'equip d'Almussafes, de la Vega Tomàs i Bueno, Ferida Muedra que saca Feliç i Gojua, contra l'equip de Pedreguer Mas i Mas, que està composat per Giner Javi Conillet i Marc que Ferís saca i Nusma. És una partida molt interessant, el calendari que tenim per aquest dia és extraordinari de la nostra tradició, les nostres festes, la nostra cultura i el nostre esport de Castilla. A tot el món, a tots els seguidors de la pilota, a gaudir d'enguany del 13ª edició de Trofeu Madalena, enguany en homenatge a Fèlix, és un dia gran per a l'esport de la nostra ciutat i per a les festes, i com a regidors d'esport i de festes, tot desitjo que està tot bé i que acudisca molta gent. El nostre llegat són les mans del genovès. El nostre llegat